l'educació infantil representa el primer tram educatiu d'un recorregut fonamental en la vida escolar de qualsevol nen o nena, i hem de vetllar per aconseguir unes sòlides arrels que possibilitin desenvolupar totes les seves capacitats. Per aquesta raó, hem d'assegurar la construcció d'aprenentatges significatius i aconseguir que l'infant tingui una actitud positiva envers aquests aprenentatges, que estigui motivat i que tingui interès i ganes d'aprendre. A l'escola, cada dia proposem activitats que motiven individualment l'infant en l'aprenentatge de la lectoescriptura i el llenguatge matemàtic, alhora que treballem de forma globalitzada en la resta d'àrees. En aquest sentit, a l'aula proposem diferents metodologies on el joc permet l'adquisició d'hàbits i rutines i el desenvolupament de la competència emocional. En aquesta etapa, els nens i nenes tenen una necessitat natural d'entendre tot allò que els envolta. De fet, saber què passarà els dona seguretat. Per això, comencem cada dia amb una petita àgora. En l'àgora, desitgem el bon dia a tots els companys i companyes i iniciem la rutina diària. Quin temps fa, qui ha vingut a l'escola, què farem avui. Aquestes rutines donen seguretat als infants i els eleva el sentiment de pertinença en el grup. A Educació Infantil treballem les matemàtiques a partir de les intel·ligències múltiples. Proposem activitats manipulatives referents a la numeració, el raonament lògic o la geometria. Aquestes propostes són plantejades respectant els diferents ritmes d'aprenentatge i les diferents maneres de pensar de cada alumne. Pirata de les... A veure l'estrella... La descoberta de la lectoescriptura té un lloc fonamental a l'etapa d'educació infantil i en aquest sentit busquem acompanyar l'infant en aquest procés oferint-li les eines que el motivin a aprendre a llegir i a escriure. A partir de la descoberta del món màgic dels contes i a través del treball dels valors, les emocions i els sentiments, iniciem el projecte de Lecta't, un projecte d'escola que té l'objectiu de crear lectors autònoms i crítics. Per això, cada dia dediquem mitja hora al de Lecta't a l'aula. Hi ha moments en els quals el mestre d'educació infantil es converteix en un model lector. En d'altres, és l'alumne qui tria el conte, l'observa, s'imagina una història i gaudeix individualment de la lectura. Per afavorir la construcció significativa dels aprenentatges, en l'etapa d'educació infantil treballem projectes de descoberta, ambients d'aprenentatge, tallers i dinàmiques, com les rotacions i els racons. Els projectes de descoberta responen a la necessitat de saber i a l'interès per aprendre. Volem que els nostres alumnes es facin preguntes, tinguin curiositat, s'habituïn a treballar experimentalment, a observar, a manipular, a interessar-se en conèixer i intercanviar vivències, a escoltar altres opinions perquè, finalment, s'adonin del seu propi progrés. Els ambients d'aprenentatge són espais creats per estimular la creativitat i l'aprenentatge entre iguals, tot fomentant la cooperació i l'autonomia. Els alumnes de P3, P4 i P5, durant 2 moments de la setmana, escullen l'ambient on volen anar. L'activitat s'inicia amb una rotllana, en la qual s'explica el material que poden utilitzar i es recorden les normes. A l'ambient escollit es troba el material divers que genera estímuls que els permeten aprendre de manera significativa. Quan finalitza l'activitat, els alumnes ajuden a recollir el material i comenten amb els companys i companyes les seves experiències. Quan fan tallers, els alumnes dels 4 grups es barregen, tot creant-ne 5. A cada taller treballen una competència diferent: la lingüística, la matemàtica, la d'expressió, la d'experimentació o la tecnològica, a més de desenvolupar la competència personal. La mestra, a cada taller, proposa 2 activitats, una que realitzarà conjuntament amb els alumnes i una altra que serà un repte que hauran de resoldre els nens i nenes de manera autònoma. Malgrat que el treball psicomotriu està present en qualsevol moment de l'etapa, dediquem 1 hora setmanal a treballar la psicomotricitat a fora de l'aula. Aquesta activitat ajuda els nens i nenes en la descoberta del seu propi cos i de les seves possibilitats de moviment. A partir de materials i propostes que respecten el moviment natural i que motiven i engresquen a interactuar amb els companys i companyes, els infants juguen amb el material d'una manera distesa i relaxada. La natació escolar completa aquest treball afavorint el desenvolupament psicomotriu en un medi diferent, el medi aquàtic. Quan van a fer natació, no només fan activitat física i aprenen a nedar, sinó que, a més, treballen els hàbits, els valors i les normes de convivència. A Educació Infantil, la tecnologia està integrada a l'aula. Introduïm els iPads, les pissarres digitals i els robots com a eines de suport per treballar l'aprenentatge de les capacitats.
i alhora de conceptes com la percepció visual, la lateralitat, l'orientació espacial, el grafisme, el llenguatge direccional, les línies del temps, la lògica, l'estratègia i la resolució de problemes. What about this one? Table. Inside the magic box. Els alumnes s'inicien amb la llengua anglesa a P3, fent 3 hores a la setmana amb una mestra especialista. What is it? Coneixeran el Dex, el personatge que a través de jocs, cançons i contes els anirà introduint la llengua anglesa de manera motivadora. A més, podran seguir descobrint la llengua anglesa i la cultura anglosaxona participant en el Sing, Chant and Acts, una activitat integrada dins de l'horari escolar. 7 little, 6 little, 5 little Indians, 4 little, 3 little, 2 little Indian, 1 little Indian, boy or girl. L'especialista de música introdueix els més petits en aquest món a partir de cançons, danses i jocs rítmics. Els alumnes descobreixen, entre d'altres, els conceptes del ritme, la pulsació i el so-silenci, a partir del moviment del cos i amb el suport dels instruments musicals per així fomentar-los la creativitat i la sensibilitat. Aquest és el projecte educatiu d'Escola Sant Gervasi Cooperativa, un projecte que comença a l'etapa d'educació infantil i que busca generar moltes oportunitats d'aprenentatge i garantir als nostres alumnes la continuïtat en aquest camí que comença l'educació infantil.